Només calia veure com reverdien els arbres del pati del convent per adonar-se que el fred s'havia acabat. La germana Dolors va entrar a la classe a buscar la Lina. Recolzada al pupitre, absorta amb la mirada cap a la finestra, la petita guaitava com els núvols flonjos suraven lliures. Una remor de xiu-xiuejos es va enlairar a Laura quan la monja va demanar a la Lina que l'acompanyés. Totes les internes sabien que no s'anava al despatx de la superiora per qualsevol fotesa. La nena es va palpar la butxaca estripada de la bata grisa i va témer que fos aquell descosit el motiu pel qual volien renyar-la. Cada matí, amb la fila formada abans de sortir de l'habitació per anar a la capella, la germana Dolors els recordava que a Déu no li agradaven les nenes brutes i descuidades. «Jo no en tinc la culpa», va pensar, mirant-se de nou la butxaca que li havien esgarrinxat d'una estrebada quan jugava al pati a fet i amagar. Agafada de la mà de la germana Dolors, travessava el passadís amb cura de no trepitjar les separacions de les rajoles. Bé, benvinguts i benvingudes a Tens un racó dalt del món, que és l'espai que Canal 21 dedica al món de la literatura. Amb aquest fragment és com comença a bategar aquest llibre que comentarem avui amb la seva autora. Però abans, com sempre, les definicions, aquestes paraules una mica divertides i gamberres que m'invento. Endavant. Individualista, que es queda la tristesa per a ell sol. Perf orador, que forada l'oïda dels assistents amb el seu discurs. Bicicleta, vehicle de dues rodes que crea addicció. I com sempre, unes quantes recomanacions de novetats literàries. En primer lloc, un vell conegut del programa, Les veus del Liceu, de Julio Ricardo Trigo. Es tracta d'una novel·la que entrellaça dues històries d'amor que passen en dos temps diferents. La primera, l'any 1993, quan un professor de cant que es veu obligat a deixar la seva carrera descobreix una noia tartamuda que neteja al Liceu, però que té una veu increïble. Amb la segona història, al segle XIX, coneixerem la lluita entre els liecistes i creuats, una rivalitat que portarà a l'engany. En segon lloc, des del País Valencià, Un sepulcre de lletres minúscules, de Silvestre Vilaplana. 8 persones en una situació vital desesperada es troben en una casa. Tots han acceptat un tracte amb un misteriós personatge, quan les circumstàncies han estat tan extremes que no han trobat cap altra eixida. Enmig d'un ambient claustrofòbic i inquietant, totalment incomunicats de la resta del món, aniran revelant les circumstàncies que els han dut a aquesta casa. En tercer lloc, A reculons, de Rafael Tassis. Datada al 1957 i inèdita fins ara, A reculons és una de les primeres novel·les fantàstiques de la postguerra. Planteja una lògica històrica invertida, que va de mitjan segle XX a les acaballes del XIX, a través del fabricant barceloní Martí Prat de Saba. Amb pinzellades existencialistes, s'hi desfan irreversiblement fets personals i col·lectius. Quant lloc, una novetat ebrenca, Tardets, d'Agustí Clua, un llibre finalista del Premi Literari Ciutat de Badalona. Aquest autor de Camarles, que amb els seus llibres anteriors, L'absenta i Un sol de veritat, i amb aquest Tardets, ens narra de forma molt poètica, amb narracions curtes, uns paisatges, unes sensacions i un món que lluita per no desaparèixer. També en clau ebrenca, el llibre que es diu La recerca del flamenc, de 3 autors, Sebastià Portell, Jaume Pons i Joan Todó, 3 jovens autors de Mallorca i la Sénia. A partir d'una bulliciosa setmana de finals de primavera, a peu d'Arrossar, amb anades i vingudes a les platges de Riumar i la Marquesa, escriuen 3 contes inquietants on la bellesa estètica es transmuta en una veritat punyent i els personatges tenen a tocar la clau que els pot canviar el destí. I per acabar, un conte infantil que no pot faltar a cap casa. La dona que menjava mitjons, de Pep Molist. Un dia la filla de l'autor li va regalar un títol, La dona que menjava mitjons, amb el compromís que n'elaborés el contingut. Així va néixer en Quico Tristo, els mitjons desapareguts, la por i les ganes de saber la història d'una dona que feia 30 anys que no sortia de casa.
Bé, i després d'aquestes recomanacions ja donem la benvinguda a Cani Ariño, benvinguda aquí a les Terres de l'Ebre i en aquest racó que tenim dalt del món. Doncs moltes gràcies per convidar-me. Bé, felicitats per aquesta primera novel·la, El batec del temps, que comentarem. Primer, 4 dades de la teva vida. Ets nascuda a Maella i un poble que el banya pel Matarranya, de parla catalana, i que és l'últim poble de Saragossa abans d'entrar a Catalunya. A la seva biografia hi ha moltes experiències per novel·lar i poques coses extraordinàries que contar, diu ella. Va començar estudis d'art, de periodisme, de filosofia clàssica, fins que va acabar la carrera de treball social. Aquests últims estudis la van ajudar tant en el creixement personal com a empatitzar amb els sentiments dels altres. Crec que és una cosa imprescindible per a ser escriptor. Després s'ha llicenciat en Teoria de la Literatura i treballa a l'Ajuntament de Barcelona. A banda, com si fos la seva ocupació veritable, doncs s'ha dedicat a escriure. I bé, aquí tenim aquesta primera novel·la, doncs que, bé, jo crec que ha tingut força èxit, El batec del temps, que, fes-nos, per exemple, 3 pinzellades de què trobarem aquí en aquest batec del temps. Què trobarem? I és difícil resumir-la, perquè... Sí, no, ja n'aniríem parlant, però... Una novel·la que comença el 1920 i acaba el 1995, amb 3 generacions, amb tot el que passa, és difícil d'explicar. A mi el que sí que m'agrada dir que es trobarà dintre d'aquesta novel·la és tot allò que són les pulsions de les emocions humanes. O sigui, n'hi ha tristor, n'hi ha riure, n'hi ha odis, n'hi ha enfrontaments, però sempre és tot allò que batega realment que porta la vida i és el que porta el viure. Aquesta necessitat que has tingut de plasmar en paraules històries, com tots els escriptors, jo em penso que tots els escriptors abans han de ser lectors i abans han de ser receptors d'històries. Tu, qui va començar-te a inculcar aquesta passió per les històries? Encara que sembla un tòpic, jo sí que he tingut una àvia materna, que és la que sempre m'ha contat els contes, però a més des de molt petita. Jo vaig perdre la meva mare quan tenia 1 any i aleshores ella va ser la meva mare acollidora fins que el pare es va casar de nou i jo vaig tenir històries, vaig tenir la sort de tenir una àvia que dormia en mi i que em contava històries cada nit. I per això jo dic que la meva literatura comença amb el que és la narració oral i quan vaig aprendre a llegir va ser la possibilitat d'escoltar-me-les jo sola i després començar a inventar-les. Però és des de l'àvia a mi que em surt, que m'entra aquest gust de la literatura. Molt bé. Aquesta literatura, aquestes històries orals que escoltaves de petites, que evidentment una història oral ha de ser molt fàcil d'escoltar, molt fàcil de seguir. I jo penso que aquesta facilitat de seguir una història fàcilment, jo penso que es nota al llibre perquè, clar, ens expliques una història molt llarga, des del 1920 al 95, són 3 generacions, o més, diríem, no? Perquè sempre que es parla del llibre es parla de 3 dones, però n'hi ha moltes més. Sí, hi ha moltes històries paral·leles, sí. Penso que és important l'estil, és un estil que llisca, molt suau, es llegeix molt fàcil. Jesús, o sigui, sí que és veritat, jo primer escric carrats, i després aquí, perquè quedi així de fàcil lectura i d'anar retallant i a buscar només el verb precís que ho matissa i que ho diu i arribar a això que sembla senzill i que llisca, hi ha molt treball al darrere per fer. És d'anar rellegint i dir aquí poso 2 verbs, amunt és suficient i aquest no acaba de definir el que vull dir i sí, vaig a buscar aquesta lectura fàcil que a la vegada quan tu vas llegint no tinguis que anar a pensar això què vol dir, sinó que dintre de la pròpia escriptura ja estigui la definició, o bé t'ho està definint el personatge amb la seva actitud quan parla, o bé t'ho està definint el narrador, sense que sembli una explicació, però jo sí que ho tinc present quan ho estic escrivint, no quan ho estic fent per primera vegada, sinó en les correccions posteriors. Jo sóc una escriptora que corregeixo molt. Evidentment. Perquè és una cosa que quan he buscat informació sobre la novel·la o la gent que n'opina, és una cosa que es posa molt en relleu, l'agilitat, la fluïdesa en com
com van lliscant les històries i com van lliscant la narració, perquè apareixen molts personatges. Jo quan estava prenent notes per a parlar, m'ha vingut al cap una cosa, que és com la Lloli, no? La Lloli, he vist la imatge del raig d'oli que va caient, no? I després la mà que ho va lligant, no? I al final queda una cosa tan senzilla, com la Lloli és una cosa molt senzilla, hi ha pocs ingredients, no? Però molt bona. I aquest raig d'oli que va caient i la mà que va fent massa, no? I una mica és la sensació que després he pensat, no? Que ens vas introduint coses, van apareixent personatges, i tu els vas lligant, els vas lligant, amb aparent senzillesa, no? Però evidentment aquesta senzillesa és fruit del treball. Jo vaig buscar un narrador omniscient, en tercera persona, per poder-me desplaçar millor amb l'abans, amb l'enrere, inclús cap al futur una mica. Allò que faig, que sempre que adelanti el que passarà, però no ho dic, però tampoc espero massa perquè se sàpiga el que passa. Llavors vaig utilitzar el narrador omniscient. Però a la vegada hi ha molts moments, no?, que cada personatge és com si li col·loqués una càmera aquí al front i ell mateix te va descrivint el que va fent. No és que te ho descrigui, sinó tal com va pensant i va caminant i va fent, faig que sigui el propi personatge que ho va fent. I precisament perquè hi ha tants personatges que miro que cadascú tingui la seva veu i que no t'hagis de confondre com a lector en quin punt estàs. Però hi ha molts personatges. A mi me costa, quan hi ha una novel·la té molts personatges m'he de començar a prendre notes perquè si no me perdo. Però cada personatge té unes característiques molt concretes, no? I encara que fins i tot no sàpigues de quin personatge estàs parlant, ho dedueixes per com es comporta, no? Perquè aquí, com si diguéssim, podríem dir que hi ha 3 protagonistes principals, 3 dones, 3 generacions, però n'hi ha moltes més, no? Està la Lina, la Beba i la Violeta, potser que encapçalen aquestes 3 generacions, i cada una és molt diferent. Són els 3 eixos, bueno, són 3 eixos de lo que és la història de 3 generacions. La Lina és el fil conductor de tota la història. Després es van sortint les altres a mesura que neixen i tal. Però jo això ho he muntat una mica en tota la novel·la com personatges de lo que seria una pel·lícula. O sigui, està el protagonista, però després estan aquests altres personatges principals, i després estan aquests secundaris, i després estan tots aquells que fan bulto. I tots aquests jo els vaig recol·locant i col·locant. I a mi aquí hi ha uns personatges principals, com són la Benita, però n'hi ha 2 que són el Jaume i l'Ofèlia, que són 2 personatges d'aquest llibre que jo he disfrutat molt i que a mi m'agraden molt d'aquí. I no són protagonistes, però tenen la seva història particular dintre de la novel·la, que és el que a mi m'ha agradat fer també. Històries paral·leles dintre de la història. Ara, aquí hi ha molts personatges, diguem-ne que la novel·la la situes a Llonera, explica'ns on és Llonera, que t'ho han preguntat 60.000 vegades. I me l'han buscat als atles i al planer i me'ls busquen. I dic, en realitat, aquest no me la vaig haver, és inventat. És un poble de les Terres de l'Ebre, més que de les Terres de l'Ebre, però seria també el que és el Matarranya, seria tota aquella zona que tenim de per allà, fronterera. Jo dic que la gent de frontera té una característica especial i que els rius també marquen, igual que per aquí marca l'Ebre, per allà ens marca molt el Matarranya, i és tota aquella zona. Tant pots veure les oliveres, les vinyes de per allà, com pots veure. Llonera no vaig voler que fos un poble en concret. A part que tots se poden semblar molt en característiques, cadascú pot imaginar el seu, no vaig voler que fos un nom propi, perquè com que passen històries, moltes històries, i fins i tot ne surt una que és molt escabrosa, que serveix per lligar la història de la Lina, vaig pensar, home, s'ho poden prendre fins i tot com que una mala fama o això passat, perquè a vegades és fàcil confondre el que és la ficció amb la realitat, i això és totalment un llibre de ficció, no és biogràfic i no ha passat res, i fins i tot m'han arribat a dir, aquesta de la teva portada és l'àvia? Dic, no, no ho és, però costa a vegades això, i antes no vaig voler posar-li cap nom de veritat, perquè tampoc existia com un... El meu imaginari està al meu poble, en el meu imaginari està Maella, però quan jo m'he passejat per Vilalba dels Arcs i tal, vaig dir, això també és Llonera, i Batea és Llonera, i qualsevol poble que tenim de per allà pot ser Llonera com a ambient, no? Jo diria que Llonera és tots els pobles, no? Tots els pobles. En el meu imaginari jo necessito saber per on estic caminant i m'ho vaig inventant, però jo me situo molt per allí, no? Per lo que jo conec, això sí. I Llonera, en principi, l'havia posat Llanera, però
Això t'ho desvelo, no sé si faig bé de dir, no? Són coses que sorgeixen, a vegades t'inventes un nom, inventat i resulta que existeix. I en les correccions me van dir que era un poble que existia pel nord d'Espanya i que per tant dic que és impossible, perquè això passa a les Terres de l'Ebre i només pot passar a les Terres de l'Ebre, això. Llavors no li trobava cap altre nom. Havia d'inventar el nom del poble i no em sortia. I vaig dir, mira, li poso la O, és Llanera, vaig mirar, no existia cap Llanera, i es va convertir en Llanera en lloc de Llanera, no? Però és Llanera. És un poble inventat. El llibre, doncs, evidentment, parla en una època històrica concreta, parlem de quasi un segle, 1920. Evidentment, els fets històrics són importants, parlem de la Guerra Civil, sobretot, sempre. Són importants, estan allí, apareixen, modifiquen la vida de tots els protagonistes, com no pot ser d'altra cosa, però bueno, no incideixes excessivament en els fets històrics, estan allí, tothom sap quins són, tothom sap el que va passar, però sobretot l'important aquí són les relacions socials, les relacions humanes de molts tipus. Aquí hi ha moltes relacions humanes, familiars, evidentment tenim 3 generacions de dones i les relacions mare-filla són molt importants, però sobretot relacions humanes en molts nivells. Però fixa't que la història també és una cosa que em va costar molt, perquè és llegir molt, recollir molt, per després deixar-ho en pinzellades, perquè precisament tot el que va passant marca precisament el moment en el que estàs vivint. No és el mateix el temps de la Lina com a dona i com a poble, el que estan vivint en aquell moment, que el que serà la seva neta Violeta a l'any 75, que ja pràcticament ella es feia després més gran amb el que és democràcia. I aleshores marca molt, quan estàs en la dictadura de Primo de Rivera, a quan després estàs en el franquisme, a quan després estàs en una democràcia, o quan estàs en un temps que està entrant a Espanya el turisme, com va canviant tot. I això marca la manera de ser de les persones i la manera de relació que tenen amb l'entorn. I sí que és important la història. Jo primer no pensava que tingués que posar aquí pinzellades d'història i me vaig veure jo mateixa com a escriptora obligada a fer-ho, perquè si no, no s'hauria entès moltes coses de per què eren. Les havia d'ubicar en un temps i un espai i vaig tindre que recórrer a què passava a Espanya en cada moment per fer-ho. I això que has dit de la guerra és molt curiós, perquè no ocupa tant l'espai de la guerra, però com que tots la tenim com tan posada i viscuda, tot i que no l'han patit directament, sembla que l'espai de la guerra realment ocupi molt llibre, i no l'ocupa. I a més la guerra passa en aquest llibre, amb l'altre potser no tant, com a batalla, més les conseqüències que no el que han sigut. Però en canvi tothom recorda molt el sofriment i el patiment de la guerra, perquè és el que en un moment és més dolorós del llibre, és precisament aquell període, penso. És una novel·la, les dones són importants, aquestes 3 potser protagonistes, la Lina, la Beba, la Violeta, però hi ha moltes més, com la Natàlia, que és la mare de la Lina, que jo diria que no apareix, apareix en el record, apareix, pràcticament no apareix, però clar, és d'una importància transcendental, perquè és una mica la que empeny la primera fitxa del dòmino del llibre. Està la Carmina, que és la tieta, que és al final la que acull a la Lina, però l'Ofèlia és molt important, com tu has dit, la Benita, la Engràcia, l'Anastàcia, l'Alfonsa. Totes... La Glorita, que és la falangista. Molt bé, totes són importants, totes són diferents, totes tenen la seva personalitat, però els homes també són importants. Tenim el Llorenç, el Gabriel, el Jaume Siracusa, el Marcel. Cadascú ocupa la seva peça d'escacs, perquè el llibre el veig una mica com una partida d'escacs. Jo funciono així molt com a escriptora. El que estic fent ara, tu dius això, i jo me l'estic situant com un panel d'escacs. I fins i tot a vegades amb el d'ara ho nomeno. Ha començat la partida, ha començat el joc. És algo que jo faig molt amb els personatges, perquè en el fons és com posar-los en un teatret imaginari
que per mi això són els contes, la fantasia que et comença des de petita, no? Que vas imaginant i vas col·locant i vas jugant, i quan jugues i fas el que fas és això, amb un tauler imaginari vas col·locant les fitxes, en aquest cas personatges i les històries. A més, seria interessant que vegéssiu el meu bloc d'apunts quan llegeixo el llibre, els noms que van apareixent dels personatges i les fletxes com van d'aquí cap allà, perquè, clar, una cosa que és molt interessant i molt curiosa del llibre és totes aquestes convencions socials que existien als pobles, amb les figures de l'hereu, la pubilla, i tots els mecanismes, tot l'engranatge que s'havia de moure per aconseguir que una persona concreta es casés amb la persona adequada. Hi ha tots uns engranatges molt interessants, les càbales que es formen, les àvies, els pares, les combinacions que hi ha, i el dur que nosaltres veiem ara, la cosa que és molt dura és que es juga amb l'amor, que clar, en aquella època, fa 70 anys, l'amor no era una peça clau en aquest tauler dels matrimonis, però és molt curiós. Recorda com acaba la novel·la, no cal que la diguis, no, perquè a més no l'he llegit, mai llegeixo al final. Doncs la Violeta, no te'l desvelo, no el desvelo, però precisament aquestes convencions és tot el contrari, i llavors ja veureu en el seu moment quan el llegiu com acaba. És una convenció totalment diferent, per això la Violeta és tan diferent en convencions socials a lo que és la Lina i a lo que és la Beba. Jo aquí en aquest llibre, quan tu has nomenat la Carmina, no sé, com t'he dit, jo faig també un homenatge a les mares cuidadores. Aquelles mares que no són biològiques, tu dius, a mi un dia em deien 4 generacions, i jo deia, 4? On està la quarta? I havia oblidat a la Natàlia, però la Natàlia és la primera que inicia, com tu dius, encara que ja no hi és, perquè la nena surt d'un orfenat, vol dir que no té mare, però és molt important la Natàlia, no? I les mares cuidadores, aquí estan totes. La Benita en el seu moment és una mare cuidadora, el que és la Carmina ho és, i després hi ha un altre personatge que també fa com a mare cuidadora de lo que és la Violeta, i àvia i neta, que són les que tanquen la història. Violeta i Lina són les que tanquen aquest cercle d'amors i desamors i d'enteses i no enteses entre mares i fills, i més havia mares, filles i netes, com a vegades se tanca el cercle que no s'ha pogut tancar amb la filla, es tanca amb la neta, amb la següent generació, i és el que he fet aquí. Totes aquestes relacions donen fruits a moments molt entranyables i molt bonics. Jo me quedo amb 2 moments, que són aquestes pinzellades que m'agrada trobar als llibres. Hi ha un moment que és molt tendre, que és l'Anastàcia, que l'Anastàcia és una dona que treballava, estava al convent, és la bugadera del convent i cuida de les xiquetes que hi ha allí, i evidentment se les estima, i la mare de la Lina, que era una dona bohèmia, per dir-ho d'alguna manera, doncs de tant en tant quan visitava la filla, a l'Anastàcia li donaven un regal, li portava un regal de la ciutat. Li donava sabó, li donava una pastilla de sabó, i l'Anastàcia aquestes pastilles de sabó no les gasta mai, les té al calaix, les olora, però no les gasta. És un detall tendre. M'agrada molt jugar amb les imatges, no sé com si les hauràs anat trobant, és curiós, i això no és casual que em surt, vull dir, és una cosa que jo tinc treballada quan vaig escriure la novel·la, però això jo no faig una d'això raig, després faig una primera versió i després faig una altra versió on a mi me van sortint totes aquestes branques i vaig omplint. L'Anastàcia és una bugadera, mira si toques sabó cada dia perquè se renta a mà, però aquestes pastilles de sabó amb olor a violeta, ella no l'obre mai, les té guardades. És un sabó especial que encara que sigui part del seu ofici, el sabó, aquest el guarda. Hi ha un moment que també m'agrada molt, la Carmina, que és la tieta, soltera, viu a Llonera, té la seva vida tranquil·la, ignorant que té una neta, una neboda, i té el Gabriel, el mestre del poble, que li escriu poemes, i ella, que està en aquest moment que diu, ai, mira, el mestre m'envia un poema, i llavors rep la carta de la Natàlia, de sa germana, on li explica que té una filla i que ella, en certa manera... És una carta post-mortem, sí. L'he escrit abans, però on li revela que té una filla i ella se n'ha de fer càrrec, i és el moment en què té
aquesta balança, no? En un lloc la carta d'amor del mestre i la carta de sa germana, una mica que són les dues cartes que li poden decantar la vida cap a un lloc o un altre, no? És aquest moment també molt especial. No? De les dues. Exactament. I jo quan gaudeixo escrivint és quan ja faig que ja ho tinc muntat tot, que ja estic en la segona versió i me puc recrear amb aquestes coses, no? Buscant això. Jo mateixa m'emociono aleshores i és quan jugo amb això, és el que m'agrada, el que disfruto, no? Bé, el paper de la dona, doncs, evidentment, és un paper transcendental, aquesta evolució que es veu doncs, dels anys 20 als anys 90, afortunadament doncs, el paper que ha jugat la dona, no? que de fet juga algun paper, bueno, també eren importants, no? Perquè les dones que surten aquí d'abans de la Guerra Civil tenien el seu caràcter i també manaven el que no està escrit, no? Però és molt important. Hi ha una frase que la vaig subratllar, no? Que és una de les protagonistes que té que anar a la secció femenina, no? Això que era que estava a tots els pobles als anys 40, i clar, li diuen el deure de les dones era escriure la lletra menuda de la història. Això està dintre de lo que són les idees, de lo que és la secció femenina de la Pilar Primo de Rivera. O sigui, és això, les dones estan per escriure la lletra menuda de la història. No? Jo penso que ja és hora que escriguin la lletra en majúscula. Ja fa temps que l'escriuen. Jo crec que abans també l'escrivien, perquè que hi hagi una ideologia que ho pensi no vol dir que jo sigui la realitat. Cadascú ho va fent, perquè els sentiments humans i les persones tampoc tenen tanta època. Els costums i el que és cap a fora sí, però el que és el món interior, que és el que a mi m'agrada descriure, això no sé si canvia tant. Lo de los 7 pecados capitales que se'n diu, em sembla que són in eternums. Doncs bueno, gràcies per vindre. Doncs aquí us recomanem el batec del temps. En català, estarà en castellà, també es pot aconseguir. I en fi, esperem doncs la teva segona novel·la i ens informaràs. Gràcies per vindre. I a vosaltres doncs bé, us deixem estar la propera setmana, com sempre, amb aquesta secció de la microliteratura IAR. Fins la setmana vinent. Quan el missatge no ens arriba perquè el bombardeja un pervers enemic, nosaltres mateixos.